Hola, sóc la Míriam, la joguinòloga de la botiga Bacus de Granollers, i avui us porto el Black Stories. Per què m'agrada el Black Stories? Primer de tot perquè a mi m'agraden molt els misteris. Estan basats en fets reals, que això és molt interessant. I depèn de quina carta et toca, no saps com la realitat supera la ficció. El Black Stories ha tingut tant d'èxit que des del primer que va sortir han tret diferents variants de fantasmes, de vacances, d'oficines. Però nosaltres avui portarem el 3, que és el més nou de la línia original. Són unes simples cartes amb un títol, un dibuix i una descripció. N'hi ha de molts tipus. Els jugadors es dividiran per un narrador i els altres que seran com els detectius. El narrador només explicarà aquesta versió de la carta i els altres amb això tindran que saber el què. Mentrestant, el narrador tindrà a la part del darrere de la carta quina és la situació, què és el que ha passat, què és el que tenen que esbrinar els nostres detectius. Per exemple, en aquest cas, Stevie, i surt aquest dibuix d'una dona amb un ganivet que també pot donar pistes o no. Sempre no et pots fiar. Llavors, Stevie estava sobre el llit. Una dona li havia esgarrat els budells. Ostres! I no sabem res més. A partir d'aquí, els nostres detectius tindran que fer preguntes en la qual la seva resposta sigui de sí o de no. Doncs a partir d'aquí, ostres, què ha passat? Vale, l'Stevie està viu? I la resposta, no està viu. L'Stevie era un noi? No. L'Stevie era una noia? No. Ostres, aquí ja podem anar començant a deduir. Què pot ser l'Stevie? De què deu estar parlant? I a mesura que anem fent les preguntes, i ja se sàpiga tot, s'explicarà quin és aquest misteri. I l'Stevie és que era un os de peluix. La mare del petit, al que el pertanyia a l'osset, havia cosit unes joies valuoses en l'estómac del nino i quan va tenir necessitat de diners el va estripar i va agafar les joies.